Mama, és més barat això que operar-me. Vist així, tens tota la raó. Tu sempre tens una resposta per tot, oi? Va, mama, porfa. Mama, va, porfa. Va, sisplau. Mama. Val, d'acord. Escolta, però utilitza'ls i que et durin, sisplau? Vinga, va, deixa'm-ho preparat per pagar, que vaig a per la targeta. Ja està. Bona nit.